festa major de Centelles. Amb molt de goig, la Societat Coral La Violeta els ofereix la comèdia xivària amb il·lustracions musicals Els bandolers de Cantallops. La representació durarà aproximadament 1 hora i 3 quarts i no tindrà mitja part. Aquesta proposta, tal com expliquem al programa demà, és una sarsuela escrita a finals del segle XIX, que ens parla i canta amb molts i estereotips d'altres temps. Per posar-nos en context, els demanem que apaguin els telèfons mòbils i aparquin els prejudicis a l'entrada. Acompanyin-nos en aquesta experiència i gaudeixin l'espectacle.
parent tan cremat. T'han sortit de missa major? Sí, els veig a vos. No seríeu pas aquí si encara fóssiu a missa. Les pagordeses han començat la passada per els carrers. I saps que sóc un home puntual. No m'agrada que m'esperin ni que em facin esperar. No crideu tant. No crideu tant que ja els he vist dir. Una cosa m'escapa una rata sense veure. Ha! Perquè us penseu que sou les finestres de la cuina, mon amo. Ja ho sé, per fer un safarder refoll de dades, no hi ha que us atrapi. Ara mateix com cridau tant, he vist el jovent que sortia de casa amb el senyor rector i es ficava a cal tòfon per fer-li a cal tòfon? No, perquè si que no hi passo, eh? Primer hem de passar per casa meva, que no vas per cal tòfon. Em toca per dret. Sóc el president de la confraria de Sant Ròpia. Oh, no sóc en pas fums, mon amo. Si vos sou el president de la confraria de Sant Roc, amb tot, és el cofraire major de la de Sant Isidre de Llaurador. I amb la bona collita que hi ha hagut en guany. Formes, preu i perdonar per fer anar el tan gran sant. Encara que aquest any el roc més gros es digui amb tot, pollancre i el cigne. Ei, Margarida, no em facis pujar la veu escaldàs, que avui és festa grossa. Però sempre agafeu el rada per les fulles, que ja ens coneixem. Que jo tampoc les penso, les canto. El papà, que jo vi aigua. I tant que ens coneixem, sí. Tot el que et falta de sentència et sobra llengua. Mira, Margarida, de vegades sabies que em tens tan apurat que si no fos perquè fa tants anys que ens coneixes. Em menaces a mi. Ai, pobre Anton, que sort n'heu tingut de la masovera. Com us hauríeu fet que em fa prop de 23 anys per quedar vivo? Amb dues criatures, la Roser, 14 mesos, i l'Enric, 26. Margarida, Girafull. Sí, Girafull, que aquesta rondalla no m'agrada. Ja tens preparat tots els detalls del refresc? Saps que m'agrada ser puntual. Sense faltar ni punt ni cor. La taula parada, la llangonís, el pernil, la coca, la fruita, les galetes. I el vi bo. Vull que s'hi conegui que aquest any és l'Anton Pollancre i el Zina, el president de la confraria. Els que en tinguem de mesquí. Ai, que quedareu bé, mon amo! Quan acabin de fer la cantada a les cordes, feu pujar tot el jovent cap amunt. Que els hi ha de quedar el ventrell sense ni una roba. I més ben ponxa que les faldilles de la Mercè. La pavordesa que aquest any va de parella amb el nostre Enric. Ai, que fan goig, mon amo! Mira, Margarida, no em vinguis amb cançons, que ja saps que hi ha temes que em fan posar de mal humor. Doncs molt mal fet. Vos sabeu que la Mercè i l'Enric s'estimen. Per què us hi poseu? Ai, si la vostra dona fos viva, ja hi hauria, ja, que us faria tant raó. Margarida, que penses que tots els homes són com el teu Japet, que es deixen posar les calces per la dona? Va, deixa'm un issar, aquell que veus. Ai, home, aquest sí que, com es feina, veu? Més ganes té de rondar-la. Oh, però que consti, que ens estimem molt amb el meu home. Tot i els defectes de... d'en Japet. És que ens van casar amb una... com dos ocellets. Amic de dies, en aquest món el que no són unces d'or, tan poca cosa compten. Ja li buscaré jo una pobilla amb el bracet del meu hereu. Que ja la teniu triada? No encara, però no trigaré gaire. Oh, que li fareu expressa, potser, eh? No n'has de fer res. Altrament, pel que fa a l'arròs, també m'encarregaré de tallar els peus de soca i d'arrel el que li farteu com a la ronda. Un casament doble de germans! Ha! I s'han pensat aquells pelacanyes! No pensis, no, que ja he vist els tatus que fa el nen amb aquell del nas arremangat. Fotia un revés! Podríeu dir la Mercè i ens entendríem millor. I a l'arròs, diria el mateix, eh? I amenaçada i tot. I si l'altre dia tu no et poses entre mig, gairebé la bufetejo. Pobre, Isolda! Que teniu un cor, un ton! Ja s'ha acabat. Des d'allò vespre ben sobat, vaig tenir tractes com prometre-la. L'única solució d'acabar el que llavors seria massa tard. Prometre la noia? Aquí, pobre fill meu! Ah, t'ho sentiràs dir, un home gran d'experiència. I amb moltes unces d'or. Ah, això sí! Sobretot, unces d'or! Això sos Maria Josep. Aquest vespre, en aquesta sala de porxos, a les 7 en punt, firmarem els documents, tots els papers a la vista, quan em vull i quan m'entones. Com que anéssiu a la tria de les mules. Vull que en tot hi estigui present l'hereu, perquè un cop tingui apartat el toc de la nena, tot el que quedi al galliner, d'ell haurà de ser. Si no es trenca el plat bonic. I vull que el teu marit firmi com a testimoni.
Ah, no! Això sí que no! Sí, això sí que sí! Oh, teniu un cor en tant! I si la vostra dona fos viva! Vinga, te la deixa en pau, la meva dona! Ja em fa anys que n'està en pau! Faga prou amb vida d'estancar un pos! Sucaria! Què és la veritat? Ei, mon amo, calma! Tu és la Nostra Senyora del Roser i el Roser de tot el món! Vos podeu ser molt amo de la casa, de les terres i de les onces. Però aquest dimoni escavallat és la meva dona, eh? I per tant molt meva. I si algú té dret a clavar-li un seient entre cap i coll, és el seu home de sol. A veure si vols, eh? Que ets un dels sasses, és que li pot predir una cosa! Ui, quin geni, quin geni. Porta-t'hi la Margarida. Porta-t'hi la que l'home li fan mal els queixals. Assossegueu-vos, Andrei. Assossegueu-vos, bon amo. Que els pobordes estan a punt d'arribar. I si us troben amb aquesta cara de set Déu, fugiran. Ara sortien de casa al Valle. Per cert. La Mercè, la que si Déu vol serà la jove d'aquesta casa, deixa anar algun pes de Déu vos got que n'hi ha per perdre l'Oremus. Jo ja fa temps que li he perdut l'Oremus i el registre que em vaig en tot. Bé, prou que se us nota. Ui, ja pec correntes tot. On eres? A hores que ets fora de casa. Ai, profum, a la Riera Blanca he anat. Ha sigut de trobar la Bruna. Però després he anat a missa major. Què vull dir aquesta grossa? Per cert, el rector ens ha llançat una sermonera que n'hi havia per perdre a l'Oremus. No us ha agradat, mon amo? Sí, altrament a mi m'ha agradat força. Ha fet allò que se'n diu de posar els punts sobre les is. Ai, malament, que avui ja conec que se l'han encarregat les dones. No, avui anava pel jovent. I espero que tinc pres nota d'aquells desgraviats d'aquí casa. Qui? La Roseta i l'Enric? Ai, pobres meus. De què ha predicat? Vejam que ells hagin de corregir-se. Doncs ha dit i repetit, de tort i de través, que els fills han d'estimar els pares en tot i per tot. Ah, i vos heu entès que la Roseta ha d'estimar les unces d'or del marit xerut i bé que el seu pare li ha buscat per una base. Marita vida! Què? Doncs què és la veritat? Digues la veritat. Thank you.
Què vols, Albert? De parlar-te un moment. Ara no, més tard, i si algú para el meu paladar, s'explicarà el teu com. Rosa, cal que m'escoltis ara mateix, ens falta. Què passa, Albert? Es tracta d'una notícia terrible. Tan greu és que us hi ha una ràpida solució. Digues, però ràpid, que si el meu pare no va remedar el baix i em veu parlant amb tu, és capaç de bufetejar-me davant tu. Ahir, perquè ens va veure parlant a la plaça de l'església, si no s'interposa la masovera, m'omple la cara pinyes. Cor de pedra? No vull que diguis això, Albert, que és el meu pare. Sí, és el teu pare, però tracta com si fos la pitjor. Si dius més mal del meu pare, m'entro poc a poc. Esclar, sóc pobre, vist tu. No sóc tan poca cosa al teu costat, que era aquella sempre. Digues que m'estimes per compassió. No sé per què dius això. Tu saps que jo t'estimo d'una forma que ni jo mateixa sé expressar. El meu cor em vola sense que pugui aturar-lo. A vegades em pregunto per què t'estimo tant i no sé trobar-me resposta. Simplement perquè m'agrades i perquè em sento tret a tu com un ocell de l'arbre, com a vell de la flor, com el sol de l'aurora. I a vegades penso que per tu seria capaç de... De què series capaç, Rosa? No ho sé. Déu meu, per què l'amor dona aquesta tristança? Doncs, Rosa, ara tindràs l'ocasió de demostrar-me l'amor que dius que sents per mi. És d'això del que volia parlar-te. Sàpigues que ja al vespre el teu pare et va prometre amb un home d'ell. Si bé, diu que molt ric. Prometre? A mi? No pot ser, vaig molt més pobre de mi. Figura't ser certa notícia que el teu pare i el teu promès estan convinguts avui a les 7 del vespre a fer-me els capítols matrimonials en els quals consten tens hisendes que et faran donació el dia del teu casament. Ja veus si t'estima el teu pare. Calla, Albert, qui t'ha explicat tal vergonya? La Margarida. I a ell el teu mateix pare li ha innovat. Impossible, tu saps el meu germà. Suposo que les d'ara li haurà explicat la mesurera, però res podrà aconseguir ell, perquè el teu pare tampoc no vol que continuï relacions amb la meva germana. Diu que li buscarà una propietària del seu braç. Maleït interès. Només hi ha un sol camí per sortir d'aquest mal pas. Digues, però cuita, puja, em temo que d'un moment o un altre el meu pare vagi a l'escala. Tu i la meva germana us escapeu aquesta nit a casa. No, això mai! Escolta, en Japet us acompanyaria al convent de les Clarisses, que és apartat d'unes 3 hores de camí d'aquí. Allí quedaria resguardades de l'aire del teu pare i de la decoració de la gent. Llavors, el teu germà, ens presentarem davant del teu pare i li demanarem consentiment de casori. I si seguís tu sota una negativa, ens casaríem al cap d'unes setmanes, com Déu mana. No, no. Déu meu, quins maldetats. Les circumstàncies empenyen els esdeveniments. No les hem pas buscades nosaltres. Bé, santa de l'Rosia, pareu-me. La vida, ja se sap, ens porta accions i fets desagradables. Contra la nostra voluntat. No pot ésser, Albert, ho tindria per pecat mortal. Rosa, no tinguis falsos escrúpols. Tu ets lliure d'escollir matrimoni. I el pobre, de forma poc cristiana, és el teu pare. Ja ho sé, però això que em demanes és un sacrifici superior a les meves forces. Superior a tu, amor, si de cas. No, això no. Ja saps que t'estimo. Doncs, si m'estimes, demostra-ho. Escapa't aquesta nit al convent de les Clarisses amb la meva germana. Ningú té dret a fer-te casa per força. I per pares que t'ho manen. Si la meva mare fos viva. Per sobre el teu pare hi ha Déu, qui constituïa el sacrament del matrimoni. Per tant, a ell no li és lícit de fer jugar els interessos mesquins amb les coses sagrades com tu. Ai, senyor. L'alternativa és clar. O també ets el meu pla d'anar al convent de les Clarisses, o et cases amb un home vell i estúpid. Tria. Ai, Albert, no m'ho recordis. Cal que et decideixis. Vull donar una resposta definitiva. Va, que és tard i hem d'anar pujant cap a l'altre. No, si abans no em respons. Contesta de seguida. Aquesta tarda amb el meu germà i la teva germana acabarem de parlar-ho. Vull que em contestis amb claretat. Estàs conforme amb el meu pla? Sí o no? No ho sé. No, Rosa, digues. Sí o no? No puc contestar-te. Sí o no? Sí, Albert, tot el que tu vulguis. Doncs qui més feliços que nosaltres, que viure com vivim ara és viure dins l'infern. Parla,
Llavors, tracte és tracte. Dóna'm la mà, noi. Si la dona ho sap, i amb un bon tiberi, no el convent de les planilles, no. A la fi del món hi ha! Pensaments tan arrendats, perilles de carbonitzar-te. Bé, bé, deixem fer el cor. El cor mana. Jo crec que m'hi han nascut dues ales. Si no fos perquè com camino, aquest drama no em deixa anar lleuger, tothom diria que avui he complert 18 anys. Bon dia, senyor Ramon. Que em porta de nou a aquesta casa? L'amor, mare, l'amor. L'amor? Ja ho sap el senyor metge, que li venen aquests atacs. El seu pare ho sap. El pare del senyor metge. El pare de la Roseta, l'Anton, dona. I què hi té a veure el nostre àngel de Déu amb el seu encatrinament amorós? Ara, clar que no ho sap. La Roseta és la meva enamorada. Ara li ho caps. Aquest balló és l'home ric i d'experiència que va parlar l'Anton. Així que vostè i la Roseta... Ai, ai, la Roseta, parli'm de la Roseta, per ella sospiro i no menjo. Ja ho veu, jo em pensava que no menjava per estalviar. I em pensava que aquest matí la veuré vestida de gran gala, amb xipó florejat i puntejant una dansa, amb ben unes parcimònies al cos. Que no s'ha canviat la camisa avui. Jo crec que m'han canviat el cor. Des d'ahir al vespre que vagi parlant amb l'Anton, sembla tot un altre. Veritablement avui no el conec. Vaja, avui ja se'ls puc dir com si fóssim de la família. D'ahir al vespre que sóc promès de la Roseta. Pel camí de Requesens vam fer a l'Anton tractes orals, com dirien els notaris. Demà, senyor Ramon, presenti's a les 7 de la tarda al vespre amb tota puntualitat. A les 7 del vespre? S'haurà d'esperar, sonar a les 11. Que vol seure, eh? No, no, no m'interrompi, dona. Vingui a les 7 del matí, que farem tractes per escrit. A baix de la sala, que vol dir en aquests porxos, firmarem tota la documentació. Vol que faci testament abans de casar-nos. I que deixi la Roseta mestressa de tots els meus béns. I ell, administrador universal. El contracte entrarà en vigor el dia mateix del casament, que l'hem fixat pel 13 d'octubre de desembre, el dia de Santa Llúcia. El dia de Santa Llúcia? Ah!
que ja li clarirà la vista a la mesurera, ja. O sigui, d'aquí 3 mesos justos, jo ja començo a prendre la doctrina. Jo ja tinc la canya preparada. Ah, per cert, també va dir que l'entorn dogmàtic, el vostre bover i el vostre home, afirmaran de testimoni. Ah, ja fàcil. Escolta, sap vostè un home tan aficionat als negocis? Com és que se'ls ve amb aquests tractes de gitar? L'amor, dona, l'amor? Ai, quina plaga és l'amor! Mal mosquit m'ha picat a les belleses i em pensava que tota la vida vaig ser insensible a les fletxes amoroses que les noies del meu temps em tiraven per fer-me caure en el parany del matrimoni. Sap que les pagesetes del seu temps tenien uns gustos molt refinats. I ara les belleses, cataclum, i he caigut de quatre potes. Ja se sap. Ah, però bé, poca tramuntana li fa falta per fer-lo caure. Concretet, hi ha les pagordes o no hi ha les pagordes? Sí, senyor Ramon, sí. Són a dalt que s'escuren els queixals. Els policies d'elles que en tenen. Oh, com vostè en tenia un rei a servir, li van caure de ressecs. I vostè pot ser un gran propietari, un gran hisondat. Però si posàvem el seu païdor al costat del meu, veuria quins marrameus d'enveja faria el seu al veure el meu. També m'han tingut. I això, que jo no sóc una pobra mesurera. Margarida, no tot s'acaba omplint el pa. I el boig d'amagar unes gerres d'hort en un lloc que només jo sé i fer contractes d'arrendaments i préstecs. I les emmeta per un cantó i per un altre. Ai, vol que la Roseta tingui els mateixos gustos que vostè. Ai, no, pobra Roseta. La portaré com un pom de flors. La tractaré com una reina. Posarem dos coberts a taula, un de plata per ella i jo de fusta ja em va bé. Si mengem pollastre, ella es cruspirà les cuixes i jo llaparé els ossos. Ella vestirà de seda, lluirà collarets i anells, i jo, apedassar les brugues i els panellons, ja m'adorna. Ella serà un silló de clavecines, i jo en cadira sense cul. I per allí faré teixir uns llençols, ni tant de seda, ni tant de borra. El firma la reina de casa nostra, i el rústec per aquest pobre marit seu, que només viu i s'estira per la Roseta. Saps, senyor Ramon, que el veig molt malament. Ai, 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 les pavordes! Quan ella les sento, el port se'n posa l'altre. I tinc gales, el cor, Margarida, i tinc gales! Roseta, ja vinc, ja vinc! Que a les 7 de la tarda volen cometre tan gran crim. Ha! I d'aquí 3 mesos un casament. Ha, ha! Mala pos que us piqui. Ja sabreu, ja caps i grans, qui és la Margarida, la mesurera! Thank you.
marxa de dalt. M'he de violent estar-hi. El teu pare ha llegit unes paraules tan punyents que m'han ferit fins al fons del cor. Perquè el meu pare ha brindat per la bovina més rica de l'encontrada. Ell buscarà per donar el seu hereu. No ho sap encara. És tu, Mercè, la més rica en virtuts, en gentilesa. Enric, et prego que no et burlis d'una pobra camperola. És la veritat, és el cor qui parla. Pensi com pensa el meu pare. Ja saps que t'estimo, Mercè. Sí, ho sé, però també em consta que l'amor que dius que sents s'hi ha broncat tan dolç de la vida per l'altra que marca l'existència. No sé per què ho dius, això, tot t'ho figures. No sé per què et vas enamorar de mi, tan pobre. El sento l'hereu de casa bona. I et preguntes per què estic cegament enamorat de l'espic de la teva cara, dels teus ulls diamantins que reflexen la bondat angelical que nien en tamén i cor. Enric. I et preguntes per què em vaig enamorar de tu. Però què he dit jo ara? Si fores tu qui m'enamorades en frenesí. Si sense saber, sense proposar-t'ho, tan sols en aquella tarda de la Romeria, sota els suros d'Ermita Santa Lúcia, tu, amb les teves rialles, cants, fontes agressives, vares enamorar-me. Quina alegria i quina galvança regnaria d'aquesta casa, si en lloc de ser jo, la noia que dius que t'ha enamorat. Mercè, sembla que en dubtis. No, però si l'engraciava, en lloc de ser jo, fos una de gust del teu pare, quina pau i quina joia, quina gloria a casa vostra. Però que per aventura s'ha de casar ell. Però comprenc que t'haurà de ser del beneplàcit del teu pare, la noia que tries per esposa. No sé pas per què. Clarament es veu. Pensa sobre l'hereu d'una casa gran com és aquesta, tantes responsabilitats i compromisos. I tants aspectes, Enric, que si el teu pare no li ve bé que jo hi entri per jove, com vols que el treball, el negoci, la pau familiar... Mercè, no t'escarrassi de convèncer, no que tu estàs tan poc convençut. Vols aparentar serenitat en aconsellar que desfem relacions. Però jo veig, amb els teus ulls que mai m'entessen, l'amor que sents per mi, l'esforç que fas a natural en llàgrimes, en aconsellar que desfem el nostre festeig, que em faria l'ésser més desgraciat de la terra. Enric... Mercè, t'estimo, t'estimo. Deixem-ho demostrar una vegada més. Sàpigues, primer lloc, que el meu pare ha promès formar-me la meva germana amb el senyor Ramon. Quin vell fastigós i estúpid. Tot pels interessos. No és possible. Sí, és cert. Aquesta tarda a les 7 firmaran els capítols i per Santa Lucía celebraran el casament. Ah, pobre Rosa, on deu sofrir? Escolta, jo germà i jo he deixat un pla per evitar tal propi. Aquell vespre a les 11, tu i la meva germana sortireu del poble, cap al redor del córrer. Allí us esperarà en Japet a l'estiu mesurer. Que us acompanyà al moment de les Clarisses. Enric, què dius? Sí, al moment de les Clarisses. Allí us hi tindrem guardades fins que el meu pare consenti el matrimoni. Vés-hi o no, sobre la seva voluntat. Ai, que les mates tenen un i les parets tenen orelles. Margarida, quin espai. Ai, posa servirà d'escarvent. Que els enamorats no poden consultar els seus afills enamorosos per qualsevol lloc. Si en comptes d'estar jo, hagués estat el teu pare. Quin bunyol fan rir. Margarida, no em surtis amb bromes, que les coses estan molt sèries. Més del que et penses, millor que estan de sèries. Però jo que sóc la mosquera i vull prendre cartes. Ai, pobres enamorats, com voleu escórrer bé si esteu encegats per l'amor que és una mala consellera? Enric, deixa't estar de convent i de rondalles. Però jo tinc una pensada que si surt bé, no sols a mi no us farà feliços a vosaltres, sinó que el teu pare ballarà content. Si ara em fareu creure que sou bruixa. Oh, bruixó no bruixa. Si em seguiu al peu de la lletra, quan surti el sol, el senyor Ramon li sortirà d'estrelles. De veritat, Margarida, la mare de Déu ho fes. Ara no em surtis amb un cibi trencat, que també era la teva part. Oh, que mal, jo que tinc el teu nen. Ui, ets ben fill del teu pare. Mercè, ja t'ho has pensat bé abans de casar-te amb aquest? No t'ho vol, Margarida, ara està enfadat. Ho veus, Enric, ja t'ho dic sempre, que has de refrenar la llengua. Ui, calleu, calleu, que ja baixen les pavordes. Quan siguin les dues en punt i el teu pare sigui a l'hostal, veniu tots, tu, Mercè i l'Albert, passeu per la porta dels corrals. Llavors acabarem de reunir una pensada que fa estona que em volta com de gent. Cregueu, senyors, que recordarem durant molt de temps a l'any en què vos, en tot, vau ser president de la confraria de Sant Roc. I tant, jo estic ben tipa. Avui no diré pas. Doncs jo sí, que et coneixeré per res. Ah, no, és que a mi em passa al revés de l'altra gent. Com més menjo, més gana tinc. Oh, bé, i això és un molt aquí que m'he de deixar. Mira,
els dos mesos mamant, vaig aixugar ma mare. I després em van haver de dar a dues vides perquè amb una no en teníem res. Ah! Ai, quina boca tan bona! Ho vaig somiar despert i pensar que és pastada per la meva Roseta. I tan dolça! Ai, senyor Ramon, d'aquesta feta, diabetes. Apa, minyons, va, que és tard i encara hem de fer tres cantades. Va, va! Thank you.
Bones tardes, Margarida. Vol sempre amb les dues mans ocupades. Ai, que Déu me les conservi, senyor Ramon. Menjar i treballar és vida de cristià. Fa que sóc puntual. Bé, deveu saber la intenció que em porta avui a aquesta casa. Sí, m'ho escat al cap de taula. He sentit a tocar hores. Serà la 7, m'he dit, despertar-me amb un sobresalt. Les 6, m'han tret 10 anys de sort. Oh, sí, ningú ho diria. Fins a les 7? Sí, fins a les 7 falta una hora. Amb això aquestes, no falla. Amb aquestes coses del matrimoni, val més seguir d'hora que tard. L'Antona és tan puntual. Que ja casar-se als 65 anys diu que se n'adora. Si li passa pel barret de fer-ho més tard, ho fa l'altre barri. Oh, però segui, senyor Ramon. Disculpi que no l'hagi convidat abans. Que no hi és, l'Antona? Ha dit que anava a Rosari. El que fugi dalt, miri si és, i el cridi? No, no, ja vindrà com vulgui. El rai està puntual. Ai, però segui, senyor Ramon. Ai, Margarida, però sempre tan simpàtica. Au, vinga, vinga. Que em farà pujar els colors a la cara. Guardes per la Mercè aquestes paraules dolces. Que em penso... que em penso que ja li ha picat la mort per vostè. Què diu ara? Oh, el que sent. No m'ho crec. No se'n poden creure. Ai, el cor. El cor. El cor m'ho deia. I allò de les paraules dolces és que no hi puc fer més. Des d'ahir que sóc promesa amb la Roseda, és a dir, de moment amb el seu pare, m'he tornat amable amb tothom. Em surten amoretes com aigua cristal·lina, com cants de primavera, com música celestial. Caram, caram, senyor Ramon. Sap que està molt inspirat a mitja tarda. Així es creu vostè que la Roseta... fa que la Roseta... m'entén? Esclar que l'entén! Que ja se li ha encomanat el xarrampió de l'amor. Però vigili, que les belleses del xarrampió gasta molt males passades. Ho diu per mi? Vol dir que amb el meu posat elegant no fora capaç d'enamorar una princesa? Oi tant que sí! Sant Antoni es va enamorar d'un porc. Vostè només li fa falta una declaració sentimental i la Roseta veja el cova. Oh, veja el cova ja és ara. Tenir el sogre conquistat ja ho tinc tot. Però si que ens toca una mica l'amor propi i ens agradaria doncs, que la persona... Va, que m'enteneu, Margarida? Sí, home, sí. Si estimat per la persona estimada. Exacte. Miri, a vostè sap què li passa? Que ha tingut el cor adormit fins les velles. Fins ara no sabia el que era el sentiment, la comprensió, l'amor. Per això, alguns amb experiència l'anomenen l'escalla pobres. I ara tot d'una se li ha jugat la màquina d'estimar dins del pit. Oh, i minyons, batega que batega. Ni tota l'aigua de la bassa gran de Barcelona fora prou per apagar aquest cor encès. Clar que això, a ulls d'algú, fa que vostè toqui el ridícul. Escolti, Margarida, que el matrimoni no és mai de ridícul encara que en tingui 18 anys. Vol que li sigui franca, senyor Ramon? Matrimoni és com la fruita. Menjar fora de temps, amb el de ventre. Segons el meu concepte enamorat, el matrimoni és una corona sagrada, indissoluble, guarnida de petons i abraçada. Ai, Sant Marc, Santa Creu, Santa Bàrbara, no ens deixeu. Déu nos en guard de tothom i de prendre mal. D'on vens perdut? I per què dius de prendre mal? Ui, és que m'han explicat un cas. Jo encara tremolo. Què ha passat, doncs? Què ha passat? Doncs que es veu que hi ha una partida de bandolers que ronden per aquestes muntanyes de Cantallops fa uns quants mesos i aquesta nit han assaltat la casa d'uns propietaris de l'altra banda del Serrat. Ai, que estan emportant l'home i han amenaçat la família, que si abans de mitjanit no porten 2.000 onces d'or del cercle de les Bruixes, l'endemà el trobaran penjat de la branca més alta de tota la serra. Ja està. Llanta, m'has fet posar pell de gallina. Oh, això ja es fas tot! Que no n'està assabentat d'aquesta banda de bandolers que volten per les muntanyes de Cantalló? No, veiem uns anys que no sentia parlar de bandolers. Oh, que no s'hi posa pas per poc, eh? No busquen qualsevol peu a canyes, no.
que amb propietaris i pels bons, que saben on es juguen les unces. M'ho han dit per cosa, senyoreta, que aquesta colla de bandolers ja tenen 5 propietaris morts a l'avinatades. 3 de penjar. 2 de superrimats. Així, enviant li tocarà el torn. Que bé, no facis bromes! Que cronòleg està enamorat i fa córrer que té un control. Foren capaços de fer-li agafar el mal de Sant Vito. O formalment li dic que com hagués entrat per aquesta porta que en sap. Tanmateix, el senyor Ramon és ben valent de venir a aquesta casa a aquestes hores. Encara és ben clar. Oh, sí, però abans no haurà lligat cap. I firmat tots els capells. Oh, i sopar, sí. Que tinc entès que avui hi ha sopar de festa major. I clar, fet i fotut, ens anirem cap allà a les 10 del vespre. I no sé si fa gaire goig passejar-se per aquest bons de Déu, aquelles hores de nit, amb una nit sense lluna com la que hi haurà avui. Ai, Margarida! Aviseu-lo tot i diem que el firmarem tot de pel migdia. Corre, que hem fet els pollastres. No, que se va per dinar. No. Sí, home, que es home sí que enxafarà la guitarra, ara que tenia tan ben lligat això les cantues. Ai, ara! Oh, deixi-lo estar, deixi-lo estar. Aquest cada vegada que ve de la taverna és per dir una maltrenada. Sempre seràs una taronja sense suc. Marxo o no marxo? No, però què parlo de marxar? Tocaria molt el ridícul. A més, els enamorats ho desafien tot. Ah, sí. Ja penso que sí. Vos podrien fer les coses sense tant de perill. Me'n ficava molt el cos. Els joves i els vells. Ai, de bruseta!
alegria, no podia trobar una sorpresa més agradable en entrar a casa. Ai, aquestes paraules fan sentir el sol per tot arreu. És el millor xarop a l'espant dels verdolers. I d'on vens ara? Cara de primavera. Del Rosari, Japet. Avui és la festa major del Roser. Val tant el Rosari d'avui com el de tots els diumenges de l'any plegats. És estrany que no hi fossis, no hi faltava cap home, hi havia una església tan plena. Doncs que veuràs, la dona és que té tanta feina que me l'haig d'ajudar. La dona, no et deixessis entabanar per la taverna. I a vostè, senyor Ramon, tampoc el veiem mai, a Rosari. Ai, la butxaca, Roseta, la butxaca. Pensi que n'ha iniciat costa un cèntim cada festa. Doncs, Rosari, fa de franca, la tarda no compren pas la cadira. Ah, no? Vaja, senyor Ramon, que no li escau gaire fer el ganyó davant de la promesa. Altrament, senyor Ramon, al sortir de Rosari, jo, que soc priora de Rosari, li hauria posat una rosa a la solapa. Ai, Roseta, si vostè em posa una rosa a la solapa, perdo un cent i sóc capaç de posar-li 5 cèntims a la safata. Ai, doncs mira, ja que hauria estat tan generós amb la verge de Rosari, per la paga ara li dono aquesta rosa que m'havia triat per mi. Ai, pobre de mi! Ai, els pollastos que deuen estar ben sucarrimats! En Simón, no ho veig? Jo també hauré d'anar a passar. On vas tu? Vaig a veure si ja estan passant el rosari. Passa, m'hi les vaques! Aniré, home, però deixa'm treure el cap a ponent a veure quin temps farà llavant. Que et dic que passes a mullir les vaques. I a les 7 sí que es puntual. Molt bé, gas, però no cridis, dona, no cridis! No cridis, que destorbaràs aquest parell d'enamorats! Amb el pensament de casar-se. Ai, si en tot sí, cada hora que passa més enamorat.
I vos penseu cedir-me-la igualment? Jo crec, no cal dir-ho, el que hi ha. Un gendre tan... així... tan... simpàtic. I tan agenit, tan ben plantat, no el pot tenir qualsevol, eh? Si no fos per les pessetes, ni seria molt poc. Ai, si no és ben cert. És ben cert que la Roseta ja estigui ben enamorada dels meus ossets. L'única cosa, esclar, vull que ella no li falti mai de res. Ni una paraula endavant ni endarrere del que varen quedar venint de requesents. Ai, bon àngel de Déu, d'això no cal ni parlar-ne. Si és colorant aquesta rosa, ja sembla que senti parlar la Roseta. Ai, ai, com ho ha de fer? Ah, em va dir, ja t'hi porto els capítols. Ai, perdó, és que l'amor en tot l'amor. Sí, t'hi porto els capítols, no t'hi moro. Espera. Vejam, si no entenc cap paraula. És que estan escrits una mica xampurrats perquè ningú pugui falsificar-los. Mireu, casat amb la Roseta el dia de Santa Llúcia, ella quedarà mestressa total i absoluta de tots els meus béns i vos, administrador universal. I que n'és de savi, senyor Ramon? Quina bossa tan plena ha de tenir aquest ballot. Ai, en tot, sóc l'enamorat més feliç de la terra! I jo em sobra més satisfet! Ai, que em moriré de tanta alegria! Em sobra estimar! Sabeu què pensava en Ton? De deixar-me recordar tot això dels capítols.
de deixar-lo i afirmar-los demà a plena llum al migdia. Jo començo com perruquejar i a la flor del dia... Acaba res, ara és aquí i tractis tracte. Van dir que les 7 arreglaria molts papers i serà les 7 encara que caigui la tapadora justa. I això, que a mi m'agrada molt la puntualitat. Penseu-ho bé, Anton, rumieu-ho bé. Plegarem tard i després jo hauré d'anar a sopar amb aquella fosca. Ens es quedarà! Uai, vam quedar així! Vaig demanar a la Margarita que preparés un bon tiberi per celebrar-lo, eh? I però serà de mal pair si caminant camí del mas en surten els bandolets! Doncs es quedarà dormint! Demanem a la Rosolina que prepari un bon llit, eh, gran? Per un gendre o per ningú. A més, facis càrrec que ben allà tot això serà seu, també. Ai, doncs només tu surt de les balles d'un marrà. Està bé, ja em quedaré a dormir. Jo, rai, ja estic gaire fi, tot arreu estic bé. Déu-vos en mort. Ah, per cert, va ser l'Anton qui em va robar tot allò dels... El Gepet qui em va robar tot allò dels bandolers i em va explicar un cas tan gros que de tan gros no em deu haver cabut el cap, perquè és que no me'n recordo de res. Gepet, què has explicat al senyor Ramon sobre uns bandolers? Oh, res, un cas sense importància. Que les tropes d'un propietari van fer cordes de guitarra. Seràs cap de tants, no volien tants de tants. Ja no se'n guardo, ja està fet. Què caces, Jafet? Ah, no se'n guardo, ja està fet. Què vols dir, ja se'n guardo, ja està fet? Amb el senyor Ramon hem de tractar temes molt pacífics i si ens cal alguna eina de tall és per fer rodatges de llonganissa, eh? Justament per això ho dic. Déu-nos en dorm. Què us sembla, doncs, si tocaméssim de llegir els capítols que se'ns farà tard? Sí, sí, ja vindrà d'un cop. Ai, que l'amo, que no li vingués un rampell de fer mal. Veiem l'escombra... Va, l'escombra la podem deixar, però això no mata. Ara haig d'anar a amagar les escopetes de caça. Ai... Gepet, si vas cap dalt, digues al noi que baixi, que estan per tocar les 7. Sí, i vos som un home puntual. Para, no cal que em cridi, ja sóc aquí. Oh, ara, jo entenc bé, jo digues. Acompanyar el bestiar. Les 7. Les 7 campanades de l'amor. Enric, seu i escolta. Amb el senyor Ramon decidirem i firmarem els papers matrimonials de la teva germana. I vull que tu estiguis assabentat de tot fil per randa. Perquè un cop haguem apartat el tot de la noia, tot el que el gatiner quedi serà teu, sempre i quan em facis cas amb tot i no et deixis endavenar per cap mallarella. Anem per feina, senyor Ramon. Com vol que li llegeixi? Així és una mica xampurrat? Les lletres passen com vulgui. Els números, digui'ls ben clar i català.
vuit cares que donen voltes en un gran fent-los. Sembla un somni, però la veritat és que m'han segrestat la veu. Si no fos perquè aquests bandolers m'han trobat desprevingut, altrament... He provat quatre vegades d'agafar el son i no hi ha hagut manera, fins quan finalment començava a dormir, però m'han despertat els mosquits. Senyor Ramon, tenim tractes per fer, vostè i jo. Senyor Ramon! Ei! Lladres, lladres, agafeu-los, que m'han robat! Què diu que parla? Ai, somiava amb dues. No hi ha manera de poder dormir tot tranquil aquí. I com vostè ho diu, si vostè dormiria sobre les gelades? Ja m'ho trobo, Vinton, ja m'ho trobo, tinc el cos de dibuix. Els nervis ens surten de punta, senyor Ramon. Cal que es decideixi de pressa i sense perdre més temps. Què vol dir? Doncs que hem d'anar a rescatar el meu hereu, hem de trobar una manera per fer-ho. Apa, doncs, agafeu un trabuc i passeu davant, jo em quedaré aquí guardant la roseta. Res de trabucs, amb aquella gent no hi vull tretzes. El que vull és que vostè em doni les mil onces d'or que els bandolers demanen el seu escrit per rescatar el meu hereu i per deixar-lo casar vostè tranquil·lament. I prompte tindrem enllestit l'assumpte. Anton, feu el favor de parlar amb mi respecte d'aquestes coses tan sagrades. Justament perquè són coses tan sagrades, aquests heretges bandolers no estan per romansos. Senyor Ramon, si fem l'orni, jo perdré fills i vostè la promesa. Senyor Ramon, per què no es belluga, senyor Ramon? Jo no faré un atac aquesta matinada. Calma't. Mira, llegim en tots els punts i comes el paper que ens van deixar els bandolers clavat damunt la taula i, segons veiem, farem. Jo ja l'he llegit 13 vegades. Diu així, diu. Anton, estigueu atent al que en Geni us demana, el faré estat bandoler de Cantallops en persona, que us té segrestat l'hereu i no gasta mai cap broma. Digueu, el senyor Ramon, aquell pell d'ala trencada, que si es vol casar tranquil, no haurà de pagar les ganes. Mil onces d'or és el preu que jo demano cobrar-ne. Si no em du tal quantitat demà dimarts a la tarda al vell fons del cercle de les bruixes, adeu-siau, estimada. Ei, no em faré res, no vull pas sabotellada. I a menys pensat, m'enduré d'una grapada la nina d'eix casal, que sabeu també m'agrada. Ara que, amb mil onces d'or, me'n passarien les ganes i es podrà casar tranquil aquest vell que li cau la barra. Però convé que sapigueu, Anton, les coses clares, que si el vent no vol pagar, jo vull cobrar la riscada de l'assalt d'aquesta nit amb mil onces ben comptades. Llavors heu de pagar vos, si no us robaré de casa la nina, que fa molt goig, i l'hereu en farà l'ana penjat del sur més alt de Cantallops i comarca. Vull mil onces, ja ho sabeu. Fins dimarts a mitja tarda. Què n'opina d'aquest paperot, senyor Ramon? Aquest bandol és molt bonic. Justament m'ha tocat la fibra més sensible del cor. Ho diu per la rosa. La butxaca, Anton, la butxaca. Ni onces i precisament ni onces de les meves. Senyor Ramon, sap què podríem fer perquè vostè no hi sortís per pintar? Podria avançar-me aquestes mirunces dels capítols de la rosa. Oh, quina pessigada! El pagaria a casa el casament, mal negoci! Aquests bandolers no estan per orgues, eh? Volen onces, no pas amics! Calma, Anton, calma, que l'home amb l'escàs! Senyor Ramon, el temps corre i el temps és or! Si el temps fos or, a l'edat que jo tinc, quina butxacada més plena en tindria! Senyor Ramon, sisplau, faci un poc el meu hereu. No ho veu, el meu hereu? M'ha d'ajudar a rescatar-lo, t'entri en raó. Jo amb el vostre hereu no hi tinc merda ni set. Si quan sigui casat, els bandolers em roben la dona i em demanen pel rescat mil onces d'or, que Déu no vulgui. Aleshores, ben sospesat, ben sospesat... Ja veurem què seria, què deixaria. Senyor Ramon, vostè i jo vam fer un tracte, i tracte és tracte. Això, el tracte, el tracte. Feu memòria, Anton. Quin tracte vam tenir vos i jo? Que m'entregaríeu la filla per Santa Llúcia. En aquests moments, la noia encara és vostra. I l'hereu també és vostra.
els bandolers amenacen dues persones de la vostra propietat per 15 sols hem de pagar jo 1.000 onces d'or. Perquè els bandolers volen que pagui-vos? Sí que saben els bandolers, gent ignorant dels tractes amb tots els ets i uns. Si la mercaderia que s'ha de rescatar és vostra, doncs vos sou el que teniu que fuixar la bossa. Els bandolers també ho posen aquí al final de la setmana. Que no estima la Rosa, vostè? Reina de Déu i tant que l'estimo, però la bossa un cantó i la bossa un altre. I altra manera us adverteixo, Anton, que feu per manera de que els bandolers no us prengui la noia, perquè si no compliu la paraula donada d'entregar-me-la en el seu dia, us tirareu jutjat! Jo sí que trencaré la paraula si aquesta no m'ajuda en aquest mal pas, senyor Ramon. Començo a veure que sóc desavina que he estirat endavant, se'm havia quedat un toc la noia, i a vostè veig ningú ni mort ni viu, no li hauria arrencat ni un sol ral de la butxaca. Tinc raó o no tinc raó, senyor Ramon? Ja pots anar silbant si l'has no vol veure. Prendre una tuda i deixeu-la una estona. Té una hora per decidir què farà amb aquestes minuts, senyor Ramon. Ja ho sap, jo sóc així. O que deixi, o faci. Ai, que perdo la xapeta. No sé si sóc viu o mort. Pobre Déu, quina traveta. Ai, adéu, doblaré els tons. Ai, que perdo la xaveta, no sé si sóc viu o mort. Pobre Déu, quina traveta, ai, adéu, doblaré ets tot. Ara he perdut pous i esquelles. Adéu-siau, el casament. Mal llamat i aquells trapelles. Sabia l'enterrament. Ai! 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 Quina quimera! Ai! Ai! Quin sofriment! Ai! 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 Quin món dolent. Això que m'ha dit l'Anton són coses que s'han de rumiar. Molt bé.
volat sentir que trucava. Sí, és ell. Bon dia, Jepet. Oh, bon dia. Ja va, Jugador. Com ha passat la nit? Comptava els figues del sostre. No ha provocat que hauria d'estar més nerviós que una mula plena de mosques. Escolta, ara si ho saps trampejar bé, l'espam li haurà fet més efecte que una purga. I em sembla que aquesta nit hi ha hagut mossegades amb el rata del senyor Ramon, que no li ha fet soltar ni un sol. Ja ho deia les exigències de la meva dona. Digues a l'actor que el demà no us obrim. Molt bé. I la Rosa? És a dalt, també vols que ho digui? No, primer parlaré amb el sofà. Va, ves. Ei. Pobre xeruc. Albert, no es deixa perdre les flors d'aquest jardí. L'arbre punxin les espines. Dins d'aquesta casa blanca, amb perfums aromàtics, viu l'ocella de mà branca, que doleix d'amor per mi. Enamora com veieja, sóc el gran trossegent, i el gran me la festeja, i es cabella el gust del vent. Senyor Ramon, aquest noi aquí present s'ha ofert per
rescatar el meu hereu. A canvi, però, m'ha demanat la mà de la meva filla i com que des d'ahir està compromès amb vostè, en igualtat de condicions, vostè va primer. Per tant, té dues opcions. Anar a rescatar el meu hereu a la pòlvora o em dóna mil unces d'or i el rescati jo mateix. Altrament, els papers se'n van al riu. Anton, això és de poder! Sóc un joc per l'enduler! I un bolet de la gent que m'ha rebut a les mans tan bé com sóc! Ai, ai, ai! Vaig entregar les mil unces d'or! Abans m'entregaré un ull de la cara! Però ja està tot dit! Tindrà la vista, però es quedarà sense cor. Paraula no és paraula! Trenco amb vostè ara mateix totes les gestions que teníem en marxa. Pot agafar el matxuc de capítols i ficar-se el ben ninja! La butxaca! En tot això estirem una galleda d'aigua freda a sobre! Prepareix una llàstima! No, gaire! Qui mano jo? Robert? Tracte és tracte. Si em portes el meu hereu sa i estalvi, et podràs casar amb la meva filla. Et donaré una recompensa de la seva mà. I tu, tu t'hi casaràs. Si no, de grat per força. Faltaria més. Sóc el pare i sóc l'altre! Veus, és el pare. I si tot sorgeix, posa-t'ho un circ de la calenta. I un bon divendres. Ah. Endavant les atxes, noi. Espereu-vos al fons. Que falta la segona part. Diners! No! No! També us demano, a condició del rescat, que el vostre fill Enric es pugui casar amb la meva germana, tal com és el seu grat. Jo que sí, que faci el que vulgui, ja n'estic part de disgustos dos. Jovent, amant dels dits, visca el sometent de Catalunya! Sí! I així jo com quedaré. Vostè quedarà ben fins ara. Ara sí que podré dormir tranquil. Vaig a prendre una tila i a generar una estona. Sort que sóc un home llest i tinc solucions per tot. Una altra persona al meu lloc no sé pas com se n'hauria sortit. Ara sí que l'he ben bullida. Amb el port ben carregat. Adéu cort, adéu casament. Ai, em sembla que em va ser de trampa. Aconsoli, senyor Ramon. Pensi que, home casat, Ruc espatllat! Altrament, vostè, amb tota aquesta estremegema dels bandolers, haurà fet un negoci de mil unces! Margarida és l'única cosa que m'aconsola. La vida més regalada és la vida de solter. Uns les dones ens hauria tret de la masoveria. Oh, i de ràbia, s'hauria tornat a casar.
Ai, Margarida, Margarida, Margarida. I quina dona més llesta que tinc. Oi! Quan tu pare li convenia una lliçó. I l'escolta, germà dels bandolers, li ha anat com a ella el dit. Una lliçó? Sí, que veigués que el matrimoni per conveniència és un desastre. Ara és amb els seus propis ulls. Que un home egoista, un marit ganyol, abans deixaria penjar la dona que despendre's d'un rau. I això, tocant-li la bossa, el pare i la mama és diferent. Ja ho dic jo, que la meva dona és una set ciències. Ai, Margarida! Aquí dalt la balma de broma. Ah, per cert, a la mitjanit hem fet una costellada que ens ha tret el ventre de pedra. Semblava que tu l'has de tot. Però el pobre pare Barret no m'espant. És que pateix de les ronyons, potser li portarà males conseqüències. No, home, no! Amb un bon tiberi de festa major tot es guareix. I com veurà els seus fills tan feliços? I cauran unes llàgrimes com si Thank you.
Thank you.
Thank you.
L'amor és viu.